En una terra que s'enfrontava a temps difícils, regnava la reina Lara. Un hivern llarg i dur significava que el menjar era escàs i molts es preocupaven pel seu pròxim àpat. La gent sovint xiuxiuejava, la nostra reina no entén realment el nostre patiment. La van veure vestint roba senzilla i apedaçada, menjant només arròs i verdures d'un bol de fusta. El tresor reial, normalment gran i brillant, semblava gairebé buit, amb pocs projectes nous o esdeveniments fastuosos. Ella estalvia per a ella mateixa, van grunyir alguns en veu alta. És mesquina i indiferent, mentre nosaltres lluitem per cada mossegada. Van suposar el pitjor, jutjant-la per la seva aparença humil i les seves maneres tranquil·les i estalviadores. Creien que es preocupava poc per les seves dificultats, només pel seu propi confort, acaparant recursos en secret. Però la reina Lara només va somriure, sense explicar mai les seves decisions. Simplement va continuar amb els seus àpats humils i va portar els seus vestits vells, treballant en silenci. Van passar els anys amb el regne encara enfrontant-se a lluites econòmiques. Llavors, una terrible fam va assolar un regne veí, causant un gran sofriment i por a la inanició. El pànic va començar a estendre's, amb molts temen que la fam aviat arribaria també a la terra de Lara. No ens queda res, van cridar.